Soc l'Alba Parra, neuropsicòloga investigadora de Sant Joan de Déu, i aquest és un missatge d'agraïment en nom de l'equip de Neurocutànies per l'esforç que l'Associació Catalana de les Neurofibromatosis dedica per buscar financiació per seguir investigant amb les neurofibromatosis. Justament ara volem agrair-ho perquè en aquests moments tan difícils hem pogut rebre la donació per fer un nou projecte per seguir investigant. És un projecte adaptat a la situació actual on farem coaching online per a adolescents amb neurofibromatosis i amb aquest projecte es pretén comprovar que aquest tipus d'intervenció s'adapta a les necessitats dels pacients amb neurofibromatosis, però sobretot permet comprovar també si pot ajudar a millorar la qualitat de vida d'aquests pacients, però sobretot també veure si podem empoderar-los en la transició cap a la vida adulta, que es sentin segurs per afrontar aquesta etapa. Així que moltes gràcies una vegada més pel vostre esforç, per la vostra ajuda. Gràcies a vosaltres, som un gran equip i endavant seguint investigant.